La situació política i econòmica internacional preocupa el sector de la construcció. La constant pujada dels costos de producció i l'incertesa estan provocant la caiguda de l'activitat. El Col·legi d'Aparelladors calcula que s'ha reduït un 25% els visats d'habitatges nous a Mallorca durant el primer semestre. Baixen els plurifamiliars i pugen els xalets. Les dades de projectes visats en els darrers mesos indiquen que la pandèmia, la guerra d'Ucraïna i l'augment dels costos de producció estan afectant ja en el ritme de l'activitat constructora. Així, mentre la construcció de xalets continua pujant un 4,5%, la construcció de finques de pisos s'ha desplomat un 41%. Llevamos así casi ya 2 años con problemas económicos dentro de nuestro sector. Cuando se empieza a arreglar una cosa, los precios por fallo de estocaje y de materias primas ya empezábamos a recuperarlos y empezaban a bajar, ha llegado la guerra de Ucrania. Es decir, estamos en una fase que no salimos de una y nos metemos en otra. Y esto es muy delicado para el sector. Una part important de l'activitat en plurifamiliars és la construcció d'habitatge social. Els aparelladors adverteixen al govern que els costos continuen pujant i que els preus contractats s'hauran de tornar a revisar. La administración lo que tiene que hacer es ponerse al día con los costes reales de las obras. Lo que pasa es que los costes todavía no se han estabilizado. Entonces no sabemos el efecto que va a tener esa medida. Evidentemente es positiva. Todo lo que sea normalizar el precio de la vivienda con respecto al coste real és bueno. El que sí s'observa és que es fan més obres de reforma tant en habitatges com a planta hotelera i que quan arribin les ajudes dels fons europeus es preveu que aquesta activitat es dispari.